Jo, en primer lloc, les he dit que a mi la veritat és que em costa molt valorar les dades de l'atur registrat, perquè doncs les dades de l'atur registrat només és que això, les persones que entren i surten de les oficines d'ocupació, i a més doncs, hem anat veient en els últims temps com quan arriba l'EPA, doncs tot el que s'havia dit abans decau i ens trobem en la realitat dura, que és que la situació de l'ocupació a casa nostra doncs, és difícil, complexa, que cada dia hi ha menys gent que estigui coberta per l'assegurança per desocupació, que cada dia hi ha més gent que no rep cap mena de prestació, que cada dia hi ha més gent doncs, que té un contracte de caràcter temporal, que cada dia hi ha més gent que té un contracte no només temporal, sinó a més a temps parcial. I en aquest sentit, doncs, el 1 de maig ha estat un clam per tal de situar l'ocupació de qualitat com a l'eix fonamental de les reivindicacions de les organitzacions sindicals al dia d'avui. I per tant hem de manifestar una vegada més que no només es tracta de sumar altes i baixes, sinó que es tracta, a part d'això, doncs, que la gent treballi per un sou digne, amb unes condicions dignes i en la jornada d'acord amb la seva voluntat i no d'acord amb les possibilitats que li doni el mercat.